Aquí al teatre ja ho sabeu que tot és mentida. Dius, mira, hi ha un truc que no ho sap això el públic quan ve. Hi ha un duel, val? En aquest piano hi ha un duel a quatre mans i representa que de tant tocar, de tan ràpid que van, s'encenen les cordes del piano, agafen molta temperatura, llavors agafo un cigarret, mirant al públic i els dic, mireu, veieu, apropo el cigarret a les cordes del piano i els dic, s'encén aquest cigarret. Clar, la gent pensa, cigarret sencer, i evidentment hi ha aquest mecanisme fet amb bateries, fixeu-vos, és com un encenedor de cotxe, trec el cigarret i ja està encès. Clar, molta gent diu, ostres, com ho deuen fer? Doncs que sapigueu que és això, un encenedor d'un cotxe amb una bateria. Enmig d'aquell silenci de bogeria, 900 es va aixecar, va agafar la cigarreta que jo li havia donat, es va inclinar una mica cap endavant, més al llarg del teclat, va apropar la cigarreta a les cordes del piano, petit soroll de cremat, el va treure d'allà i estava encès.